Em penso que aquest tio havia cagat una mica. Què faltava? Mira, Encarna, que t'hi va? Ui, mira! A veure aquestes cares. Ara, carinyo. Aran. Espera. Ara agafaran un Mira, baixa. Júlia. Alejandro. Ay, que no sabeu. Xavier. No puc estar fent la poquitació. És que no puc. A la 1, a les 2 i a les 3. Treballant-nos i pinos, no caguis ara encara, que som massa sagrada. Cada corró, pels dos mitjons. Deixarem els pals allà i mirarem. I a veure,
Espera, a veure si ha acabat aquest... Ens assentem a terra? Ens assentem a terra, mira-ho? Mira, marxo, mirem si t'ha acabat. Clara, vine. A veure que ha acabat el... Clara, mira, seu aquí, seu aquí. Mare. Les espines...